Aquest és el tren de l'abundància. Mig món mengen forquilles d'or, l'altre mig no, i quan crida que té gana que la guerra mai s'acaba, ningú en fa cas, estem acostumats a tot. Quan veiem les notícies ja no ens afecta ni la mort ni les injustícies, però amaguem el cap per no veure els seus ulls mentre els estem escanyant. La diferència va augmentant i el cost és gran.